Davant de la gran incidència tècnica mundial que va afectar-nos ahir, una de les més grans, per no dir la més gran de la història, o si més no la de més impacte, fer algunes petites reflexions. Primer, és important destacar que totes les empreses, totes, per grans que siguin, per importants, totes estan subjectes a errors, a problemes, a incidències. Segon, ens mostra de la manera més crua o més impactant la vulnerabilitat de l'era en la que ens trobem. Una sola caiguda d'un sistema pot fer caure mig món. I davant d'això hi ha diferents estratègies que podem seguir. Tot assumint que cap estratègia de mitigació que puguem ficar davant d'aquestes incidències serà suficient. Ens trobem en una era en la que aquest tipus d'incidències succeeixen i succeiran. És lògic. Igual que en altres moments de la història hi ha hagut altres tipus d'incidències, altres tipus de problemes, un volcà que ha entrat en erupció i ha paralitzat aeroports a mitja Europa, o altres, que si bé és cert que potser no han tingut un impacte tan global, perquè no vivíem en un entorn tecnològic tan interconnectat i tan interdependent, però sempre ha succeït. Ara bé, si no podem eliminar aquest tipus de problemes, que no els podem eliminar, sí que és cert que hi ha diferents estratègies de mitigació que en la vida personal, en la vida professional i en la vida empresarial haurem i hauríem, sine qua non, d'incorporar. I només fer dues breus mencions a aquest tipus d'actuacions. Una, les estratègies multicloud. Les estratègies multicloud són claus per poder saltar d'un sistema a un altre si un cau. O la redundància, però no entrem aquí. Però més enllà de les estratègies multicloud, perquè ara em diria, bueno, però és que si va caure el sistema, com podia entrar? Com podia haver anat en un altre cloud, en un altre servei? Doncs potser que ens comencem a plantejar també opcions multisistema. Sempre ho he dit. Avui tenim tot el nostre món des de la porta d'un navegador, de qualsevol. M'és igual que sigui un ordinador d'un determinat sistema operatiu, d'un altre, o d'una nevera que corre amb un sistema operatiu determinat. Si puc accedir a allò, puc accedir al món, puc accedir a internet, als recursos computacionals. Ja sé les limitacions i ja sé les empreses que no totes poden estructurar aquests sistemes multicloud i menys multisistemes. Però tinguem clar que en el món tecnològic del present i del futur, i que en el món de la ciberseguretat del present i del futur, i que en el món de la intel·ligència artificial i dels seus desenvolupaments i dels seus aplicatius del present i del futur, tot això que estic esmentant i molt més serà més que indispensable. Tinguem-ho clar, si us plau, si volem un entorn tecnològic sa i amb les menors disrupcions possibles. Tinguem-ho clar. Ens hi va el que puguem operar amb la màxima normalitat sempre. No serem exempts d'errors, però sempre podem operar amb les majors garanties o amb majors garanties si prenem estratègies d'aquest tipus i moltes altres.